Van trobar hi ha 42 llits tancats, s'han suspès intervencions per les tardes, per tant tot això ja s'està reflexant en una manca de qualitat assistencial. És a dir, s'han trobat en infermeres desplaçades del seu lloc habitual de treball que ells han fet anar a una altra planta en el qual les seues condicions de treball no són les idònies, perquè els mitjans canvien. És tan incongruent això com que quan una persona voluntàriament vol canviar de servei i fan fer i assumir el seu cost de temps de lleure unes pràctiques mínimes per poder-se incorporar, mentre que actualment estan desplaçant a la gent d'un lloc a un altre sense fer-los fer cap pràctica i incomplint totalment la mateixa normativa habitual del mateix.